plaça del sorteig de copa el van il·lustrar amb el logo d'aquesta popular discoteca. Aquest fet va molestar i molt el president de l'entitat, Amadeo Salvo, i també alguns dels seguidors de la Unió Deportiva Ibiza. No els volíem ofendre, però si ho van fer, els demanem disculpes. Ara sí, tot i això, nosaltres cada dia ens agafem els tòpics per somriure, per fer broma i per servir l'actualitat. Que hem posat ensaïmades a Mallorca o a pizzas a Itàlia quan ens referíem als equips transalpins. L'Esport Club és i serà un magazín d'entreteniment esportiu. No el canviarem perquè volem que passeu una bona estona amb el nostre to i estil. Que, com diu el tòpic, i perdó per repetir-me, la vida són dos dies. I, òbviament, també sabem que només es tracta, o no només es tracta, d'una illa amb festa nocturna, que té moltes altres coses, com va quedar palès en el vídeo promocional de l'Ibiza, amb aquest aparellament inèdit. Mai el Barça havia viatjat, fins ara, la setmana que ve, a Ibiza.